La clientela catanina és una família. Tinc a la meva parada quatre generacions. De Baniga, bueno, eren els pares els avis. Clar, amb 48 anys que porto aquí, doncs és normal. La Vicky és la paradista del Mercat de Sant Gervasi que porta més temps en actiu. De fet, ja fa 48 anys que hi treballa, gairebé la meitat del temps que aquest mercat porta tenint els veïns del barri, 100 anys. 100 anys marcats pels canvis en la manera de viure, de comprar i d'entendre el mercat, però tot i el pas del temps continua sent un punt de trobada on els que hi van a comprar valoren aspectes que van més enllà del que compren. Per fer la planxa? Sí, per demà sopar. Som molt amic de les persones que estan a les parades, jo sóc una persona que em considero alegre, o sigui que és per això, és un puesto, però és un mercat acollidor. Vinga. Aquesta placa commemorativa que ha destapat l'alcalde acredita els 100 anys d'història d'aquesta instal·lació que, com la resta de mercats de la ciutat, s'ha anat modernitzant. De fet, 19 dels 39 mercats que hi ha s'han remodelat en els darrers anys amb l'objectiu de mantenir aquests equipaments com a eines de dinamització dels barris. Això és una cultura de barri, és una cultura de districte i és una cultura de comerç de proximitat que ens equivocaríem molt si la perdéssim. El model de mercats de Barcelona s'ha exportat a diferents punts de Catalunya i Europa i el seu èxit li ha permès liderar la xarxa europea de mercats Emporion.